He fet un viatge molt lluny fins a arribar aquí, a l'escenari de l'Auditori, per parlar dels colors de Duke Ellington, una de les figures més importants del jazz de tots els temps. Mil instruments, una ràdio d'època, un violoncel, trombons, bateries, instruments de vent i, sobretot, un públic entregat. Ets una jazzwoman, ara et quedaria una mica a poder tocar el saxo. Això és la boquilla, això és una canya, i bufem i així sona. Jo quan poso la boca en una canya és per una altra història. Ah, no, ja. Un dit aquí, l'altre aquí. Aquí al mig, perfecte. Ai. Forrar el llavi de sota, que és Que estàs indent. en dentadura. I ara ja pots bufar com... Mira-la! Molt bé, sí senyor. Que comenci la funció. Bueno, és un número elegant, una mica gamberro, treballem amb la màscara, l'humor gestual, el ritme i, evidentment, la música, que és el que ens marca totes les escenes. Anem a Nova York, al Cotton Club d'aquella època, un viatge amb un tren. I és una manera de conèixer aquesta figura, a més, que de fet ha influenciat tota la música moderna del segle XX. Ell patia sinestèsia. Ell, quan escoltava la música, hi veia colors. I clar, i amb això també ens hem basat. És un element molt teatral. El jazz sempre ha estat una música popular, una música per la gent. El jazz l'hem de portar a l'àmbit de l'espectacle, també. Qui és en Duke Ellington? Un artista famós de música que va com evolucionar una mica el jazz. I què és el jazz? Una música que es va crear fa anys i que té el saxo, el contrabaix, la bateria, el piano... I que mola molt. Què ha passat en Ramon? L'han disparat. Ai, Sí, 2 vegades. És una tragèdia, Esther, és una festa. Perquè a New Orleans ho celebren així. s'ha acabat l'espectacle, però no acaba mai aquest espectacle. No acaba mai, ja ho veieu, la canalla porta l'espectacle dins. Què us sembla, nois? Us ha agradat la meva història? Ja sabeu ballar jazz? Ja sabeu cantar-lo? Visca el jazz! El jazz!